La capital del Baix Camp ha viscut aquest dimecres un nou desnonament. Es tracta d'un nucli familiar de 3 membres, pare, mare i una nena de 2 anys, en situació de vulnerabilitat que han estat desallotjats de la que era casa seva des de feia un any. Tot i que l'execució estava programada al voltant de la 1 del migdia, des de 2:15 del matí, un ampli desplegament policial ha tallat gran part del carrer Santana. Segons informen des del Sindicat de l'Habitatge, el pis és propietat de Coral Homes, un fons voltor participat per la Caixa. De fet, es tracta del mateix edifici, al carrer Santana, número 15, on la setmana passada el col·lectiu va aconseguir aturar un altre desnonament. És per aquest motiu que el sindicat considera que l'episodi i el desplegament d'avui és una venjança en tota regla. És una venjança i en realitat també és una plasmació pràctica de les institucions al servei del capital un cop més. En aquest cas, a més, s'hi afegeix el que nosaltres en diem venjança, perquè estem parlant de Coral Homes, la propietat, que és la mateixa que la setmana passada, aquí mateix, al carrer Santana número 15, però en un altre pis, volia desnonar un altre company del sindicat, el Khalid, i en aquest cas nosaltres ho vam aturar a porta gràcies a la nostra força. La comitiva aquell dia va venir només amb un mínim dispositiu policial. Aquest desnonament que estava assenyalat per avui han vingut, doncs, com veieu, 4 hores abans. Totes les institucions, i en aquest cas vol dir Generalitat, Ajuntament i jutjats, s'han posat al servei del gran capital. L'entitat assenyala que la família desnonada pateix una indefensió jurídica brutal perquè no tenen advocat, tot i que fa una setmana que intenten aconseguir-ne un. De fet, expliquen que la família està empadronada a l'edifici i han presentat documents que acrediten la seva vulnerabilitat, però tot i això, des de serveis socials diuen que no poden fer res al respecte. El sindicat també ha denunciat que el cos policial ha sobrepassat les seves funcions perquè una hora abans de la convocatòria oficial del desnonament ja volien fer fora la família, al·legant que ja tenien totes les seves pertinences recollides. Una qüestió que no es pot executar fins que no arribi la comitiva judicial i, per tant, consideren que el cos ha volgut jugar amb el desconeixement de les lleis de les persones vulnerables perquè marxessin abans d'hora. Paral·lelament, la policia ha identificat i denunciat per desobediència lleu i greu a 2 membres del sindicat que estaven amb un megàfon informant a la ciutadania del que estava passant. Han vingut aquí